Señor Ciscar, vicepresidente del Consell i policonseller, obri el torn de compareixences dels consellers després de la remodelació. Han tardat dos mesos en donar comptes. Portem sense activitat plenària a les Corts, per imposició de la majoria absoluta del Grup Popular, 55 dies. Vostè, des que és conseller de Presidència i portaveu del Consell, me recorda a mi els porters dels equips de segona divisió quan juguen contra un gran. Un equip que va ser gran, que va tindre la seva època gloriosa, però que un president amb delirs de grandesa, amb una gestió nefasta, va arruïnar, després va haver de dimitir perquè el públic, l'afició, li ho demanava, i ara es troba amb un porter que intenta, ell a soletes, perquè està vostè pràcticament a soletes, parar tot el que li ve perquè falla la resta de l'equip. Els primers 9 gols que li han marcat a vostè, que li han marcat al Consell, són els 9 diputats imputats que continuen asseguts a aquestes Corts. També li marquen gols per l'escaire, amb tots els casos que té encara vius. El cas Gürtel, el cas Nos... També li ha marcat un gol un equip de futbol, com no podria ser d'una altra manera. No sé si vostè és ara el vicepresident del València Club de Futbol. I gols televisius. Les TDTs, una sentència del Suprem que anul·la l'adjudicació a tot l'aparell d'intoxicació mediàtica que vostès van construir. Però el pitjor gol, el gol del desastre de Maracanà per a la societat valenciana, és el gol en pròpia porta que vostè ha marcat amb la destrucció de Ràdio Televisió Valenciana, perquè ha arruïnat la possibilitat de tindre en el futur una ràdio i una televisió públiques de qualitat i dignes dels valencians i les valencianes. També vostè és el gran liquidador. Van a vendre les empreses públiques, les grans infraestructures, ixes que es van arruïnar, com l'aeroport de Castelló, amb ofertes fantasma. A més, hereta una conselleria amb molt bones intencions, perquè a banda de portaveu del Consell i conseller de Presidència, ara també ho és d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Aigua. D'un pressupost exigu de 240 milions d'euros que s'ha reduït al 50% en dos anys, amb uns deutes de 300 milions d'euros amb els productors, amb les cooperatives que estan tancant, amb els xicotets i mitjans empresaris agrícoles i els autònoms del camp que també estan tancant, han abandonat el món rural. Només l'utilitzen amb soflames propagandístiques com el trasbassament de l'Ebre i la resta de grans obres hidràuliques. Però no ha dit ni una sola paraula, ni una sola paraula, vostè que crec que és el president del Partit Popular en Alacant, sobre el projecte del govern central de privatitzar la mancomunitat dels canals de Taivilla, que proveeixen d'aigua a 30 municipis, a Alacant i a altres 30 municipis del sud del País Valencià. En definitiva, un partit que està, com dic, perdent per golejada. Fan com els jugadors mandrosos, no paren de besar-se l'escut, portant així debats identitaris absurds i falsos, però no suen la camiseta, defensant l'autogovern, defensant els interessos dels valencians, defensant el finançament, que estan callats, defensant les infraestructures, mire vostè els pressupostos generals de l'Estat del seu partit, del senyor Rajoy. I per tant, el que passarà a final de temporada és que el poble valencià no es renovarà el contracte. Si el senyor Fabra dimitira i convocara eleccions, ens estalviaria molts tràmits. Moltes gràcies. Gràcies.